Carexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactiv, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agrosafor con Rundup, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Bona nit, estem a les portes d'un llarg cap de setmana que començarà molt variable. Demà dissabte encara amb presència de núvols i algun ruixat i diumenge amb l'entrada de vent de ponent recuperarem el sol i pujaran les temperatures. Comencem fent un repàs a les imatges del satèl·lit Meteosat on podem comprovar com el dia ha sigut molt diferent entre el nord i el sud de la comunitat valenciana. A la meitat nord de demà matí hem tingut la presència d'alguns núvols mitjans i alts, però ha sigut a la meitat sud on el cel ha estat més nuvolat, més gris, ahir les temperatures han sigut ben fresquetes i hem tingut precipitacions dèbils, no massa importants, concentrades especialment en les zones de sud de València, comarques del litoral d'Alacant, també en algun punt de l'extrem sud de la comunitat valenciana. Ahir podem veure com al nord, tot i la presència d'alguns núvols, ha lluit el sol i ahir fins i tot han pujat les temperatures màximes. Els registres de precipitació molt poc importants en les últimes hores. Veiem, hem sigut a la meitat sud de la comunitat valenciana, on trobem registres més importants al voltant de 5 litres per metre quadrat a l'Alcoià, al seu voltant, a les valls del Vinalopó, al Baix Segura, en punts de la Marina, precipitacions entre 1, 2, 3 litres per metre quadrat, també en punts de la Ribera, i a Salasafor també, plugims de caràcter de vi, 3 a vore, amb aquests vora 60 litres que tinguérem ahir, avui han quedat en 1 o 2 litres per metre quadrat. Les temperatures mínimes han baixat esta passada nit, hem tingut gelades a les comarques del nord de la comunitat, entre 1 i 2 graus, un dia completament hivernal, al seu voltant temperatures entre 0 i 2 graus, en punts de litoral de Castelló, centre interior de València, centre interior d'Alacant, temperatures entre 5 i 9 graus, i a tota la zona de litoral, des de València fins al sud de la comunitat valenciana, les temperatures han quedat entre 10 i 13 graus. Així a Safor, les temperatures més altes han sigut aixòs 12 graus de Gandia i d'Oliva, seguix des 11 de Tavernes de la Vall Digna o de Piles, 10 de Benifairó i 8 graus. La temperatura més fresqueta l'hem registrada a Barx. Les temperatures màximes, un dia ben fresquet, especialment a les comarques més centrals on el cel ha estat ennuvolat, en zones com Alcoi, la Font de la Figuera, Banyeres, Bocairent, Villena, Villar. Hem tingut temperatures fins i tot per davall dels 10 graus. També trobem algun punt per davall dels 10 graus a l'extrem nord de Castelló i en punts de la costa temperatures entre 15 i 17 graus a les zones del nord de la comunitat on ha fet més sol, però temperatures 2-3 graus més baixes que les d'ahir en punts de litoral sud de la comunitat. Així a Safor el dia també ha sigut ben fresquet. També han baixat lleugerament les temperatures màximes, quedant la més alta al voltant d'eixos 14 graus de Gandia o de Tavernes. També hem tingut 14 graus a Piles, a Bellreguard, 13 a Benifairó i al voltant de 10 graus ha sigut la màxima de Barx. Què tindrem este cap de setmana? És la pregunta que es fa tot el món davant d'un cap de setmana tan llarg. Un minutet i de seguida ho comentem. En Milà rompemos los precios. Recuerda, en Milà. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes.
Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. De moment, demà dissabte, comencem el cap de setmana amb oratge variable. L'esquema de la situació meteorològica es mostra com l'anticicló té tendència a desplaçar-se cap a l'Atlàntic i al centre de la península tenim aquesta línia d'inestabilitat, aquesta franja de núvols, que és la que ara es troba al sud de la península i que demà anirà traslladant-se cap al nord-est, afectant l'interior de la Comunitat Valenciana. Les temperatures no pateixen massa canvis. El mapa de 1.500 metres d'altura es mostra els colors pareguts d'ahir entre el groc i el taronja. Això vol dir que allà on puguem veure el sol podran pujar lleugerament les temperatures, però en conjunt encara un dia fresquet. A la península ibèrica parlarem de pluges, de núvols a bona part del territori peninsular, precipitacions que avançaran des del sud cap al nord i les temperatures, que podem veure, no patiran canvi significatiu. Encara ambient fresquet, sembla que serà diumenge, sobretot així a la Comunitat Valenciana, quan bufe ponent, quan notarem l'ascens de les temperatures. Esta pròxima nit, encara el cel més carregat de núvols, amb pluges dèbils en punts del sud de València, les zones costaneres del sud de València, del nord d'Alacant, la Marina, la Safor, en algun punt de l'interior de València, els vents fluixos de Xaloc a Castelló, de Llevant, a València també fluixos i encara algunes ratxes moderades de llevant al sud de la comunitat. Demà dissabte comencem el dia amb oratge variable amb precipitacions, almenys núvols més abundants en zones de l'interior, precipitacions que seran dèbils i podran afectar també les zones del nord de la comunitat. Començarem el dia amb temperatures més altes, també pujaran les temperatures màximes, encara de vesprada podem tindre algun ruixat dèbil i dispers a les zones de l'interior i començarà a bufar el vent del sud-oest anunciant el ponent de diumenge. Sembla que a última hora del dia el cel quedarà ras junt a la costa i durant la nit també arribarà es manifestarà i s'impondrà l'estabilitat per tot arreu. Així podem veure les temperatures màximes i mínimes previstes per demà, encara temperatures pròximes als 0 graus en zones de l'interior i les màximes més altes ja tocant els 20 graus tant a la costa com a les comarques més centrals. Diumenge, l'arribada del ponent farà pujar les temperatures, especialment junt a la costa, on podem tindre valors pròxims o tocant els 25 graus. Tindrem pas d'alguns núvols acompanyant el vent de ponent i algun ruixat de caràcter molt dèbil en les zones de més al nord de la comunitat. Dilluns, acabarem este llarg cap de setmana que tenim per davant amb sol i temperatures que tendiran a pujar, especialment en les zones del centre i de l'interior, i dimarts també serà un dia marcat per l'estabilitat, sol, apenes tindrem presència d'alguns núvols en zones de litoral i temperatures que continuaran pujant, especialment al centre del dia. De moment és tot, que passen bona nit i molt bon cap de setmana. Agrosafor con Rundú, Sangó i Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87.